Benvolguts, un any més arriba el Nadal. Som en aquest dia, en aquestes festes tan grans per als cristians i per tota la humanitat. Déu es fa un home i, per tant, dona una immensa dignitat a tot el que és humà. Som humans. Aquest any portem molts mesos realment experimentant la feblesa de ser humans. Sempre ho expressem per Nadal. Déu s'ha fet un home, Déu s'ha fet feble. D'una manera molt singular ho explica Sant Pau. Déu ha escollit abaixar-se, fer-se quasi no res, prenent la condició d'esclau, fet semblant en tot com nosaltres, llevat del pecat. Enguany agraïm aquesta vinguda d'una manera molt especial, perquè ens sentim molt i molt febles. Febles per la pandèmia, febles perquè se'ns han mort moltes persones estimades, nosaltres mateixos a la diòcesi, sacerdots, religioses i religiosos, però també molts amics i amigues, feligresos de les nostres parròquies, que a partir del mes de març hi ha hagut una cascada de moltes morts que ens dolen en l'ànima, perquè algunes han mort soles, han mort sense l'escalf de la seva família. Benvolguts els recordem, potser molts de vosaltres també ho esteu patint i això entristeix la nostra festa de Nadal i d'aquestes festes d'Any Nou i d'Epifania. Però jo us vinc a anunciar, com els àngels els pastors anunciaren que els havia nascut un Salvador a Betlem, jo també voldria ser avui un humil anunciador que tenim un Salvador, que hi ha esperança, que no estem condemnats ni a la mort ni al fracàs, sinó que en Déu, per Jesús, la nostra vida ha estat salvada, ha estat perdonada i ha estat exalçada fins a una vocació que anomenem divina, d'esdevenir un dia tot amb Déu. Benvolguts, jo us desitjo un bon Nadal, unes santes festes, fetes això de més germanor, encara que potser tots els que són de la família o que no són de la bombolla o que no són tan pròxims, no hi poden ser físicament, però a través dels mitjans, i ens les empescarem per estar junts, molts vindran, nosaltres anirem, la nostra casa, el nostre cor s'obre a l'amistat, a la fraternitat. Aquesta és una de les grans conseqüències, potser la més important, ens diu el papa Francesc, del naixement de Jesús, que hem esdevingut fills de Déu i germans els uns dels altres. I res del que li passi a un germà no deixa de passar-te a tu. Per això avui sentim molt a prop els malalts, els ancians, els vulnerables, els que els està costant sortir d'aquesta pandèmia, els que tenen por del futur, els que tenen por de la infecció, tot i que ara aviat, així ho esperem, vindrà aquesta vacuna, que esperem que ens pugui ajudar molt i que podrem, d'aquí uns mesos, haver-ho, si no solucionat, sí almenys veure la llum de l'acabament d'aquesta pandèmia. Aquesta abraçada també en el Nadal s'obre als més pobres, a la gent més vulnerable, a la gent més feble, no només econòmicament, que n'hi ha molts i han crescut molt, els hem d'ajudar, hem de ser solidaris amb ells, sinó a totes les persones febles del món, els emigrants, totes les persones que pateixen la guerra, tota la gent que passa fam o no té cultura o no té un sostre. Nadal ens invita a sentir-nos germans els uns dels altres i en Jesús hem esdevingut germans i tenim una vocació de fraternitat, de servei i d'amor. Amb aquests desitjos entro avui a casa vostra, gràcies per deixar-m'hi entrar, i també us envio una benedicció, una pregària molt humil, però que tots vosaltres estareu aquests dies en l'altar de la catedral de Santa Maria de la Seu d'Urgell, des d'on jo prego i elevo al Senyor un culte favorable de benedicció i de pau per tota l'Església diocesana, però per tots els que vivim i ens sentim del nostre Pirineu, d'Andorra, de totes les comarques, que arriba
la nostra Televisió Pirineus i la Corporació Pirenaica. A tots aquests, una abraçada de forma ben especial. Que tingueu bones festes de Nadal i d'Any Nou i d'Epifania. Que l'any que vindrà, 2021, pugui ser l'any de la victòria sobre la pandèmia. Adéu-siau, una abraçada.